quina creus que ha estat l'evolució del teu personatge, del Rafa, des de que va començar la sèrie fins ara? Doncs la veritat és que jo penso que des de principi fins ara hi ha hagut una evolució important perquè el Rafa va començar sent un pamplines, és un pamplines encara, però abans era una persona molt cap endins i molt reservada, ara és una persona que era molt més enfora, que ha viscut altres experiències. Jo una vegada vaig demanar aquí quan vam fer una entrevista al club a veure si ens desmanegàvem una mica. Jo crec que el Rafa s'ha desmanegat, aquesta evolució és clara, i res, de moment el tenim sortir, a veure què passa. No vull dir que una cosa tingui a veure amb l'altra, però hi ha dues coses que estan aquí penjades. Quant de temps? Em dones alguna cosa per la acidesa? És que des d'allò del peris que no estic bé de la panxa. Pobret. On et fa mal? Aquí? No, més amunt, Em dones l'antiàcid, sisplau? Oi, quina pressa. Parlant d'en Rafa, creus que és possible recordar-se'n de totes les cites que diu? És humanament possible? No, la veritat és que les cites les aprenem, vaja, de forma molt concreta, perquè és exactament el que dius, però sí que és veritat que un cop les cites se'n va. I què ens pots dir dels teus projectes professionals? He estat treballant força en teatre. L'últim projecte que vaig fer era el Dia del Profeta, que vaig estar al Teatre Nacional amb la Rosa Novell, la Sala Montaner, amb el director Manel Dueso, que fem la versió de Les Criades, i anteriorment he fet altres coses al teatre. He estat amb comediants molt de temps, he estat també amb la directora Marta Busaca i dramaturga, que també és guionista d'aquí del Cor. He fet diverses coses al teatre. Al cinema n'he fet més que curtmetratge. Des d'aquí que tinc moltes ganes de fer-ne. I ja per acabar, què diries als fans del Cor? Bé, doncs, hola a tota la gent que es connecta a la web del Cor per saber una mica què ens està passant, per altres cosetes que no podeu veure durant el dia a dia, sinó només a la pàgina web. Gràcies per connectar-vos i fer possible que aquest espai continuï endavant.